Bon dia, amigues i amics de Compromís. Així estem en el vostre Parlament en Brussel·les, el Parlament Europeu. Esta setmana hem tingut una cosa que se diu així en el Parlament, els Study Days, unes jornades d'estudi i de reflexió que cada grup parlamentari organitza per a treballar internament i per a veure quina és la seva orientació política i la seva línia de treball en la, diguem-ne, legislatura, en l'anualitat que ara comença. Doncs bé, per a nosaltres, per al grup en el que estem inclosos, els Verds ALE, els Verds Aliança Lliure Europea, hi ha tres prioritats, tres marques molt característiques que volem destacar i en les quals volem treballar durant aquests temps que ens venen damunt. La primera és que som un grup marcadament europeista, que apostem per Europa. La segona és que som un grup molt crític en la gran coalició de socialistes, liberals i populars. És a dir, som europeistes però som crítics en l'Europa que s'està construint perquè apostem per una Europa de la justícia social, de la sostenibilitat ambiental i de la diversitat. I el tercer punt és que som crítics però a la vegada també hem de ser útils a la societat, hem de treballar per la gent que ens vota, hem de treballar també per Europa i per tant és obligatori reconèixer que hem d'arribar també a alguns pactes, a alguns consensos, a buscar que la nostra activitat política tingui també alguns fruits, a aconseguir que els informes, les reglamentacions, les directives se milloren i que encara que això obligui pues, a pactar amb alguns partits de la gran coalició, ens obligui a fer política, a estar ahí i a aconseguir que les coses siguin el millor possible. En aquestes tres línies anem a treballar unes jornades molt intenses en les quals també hem pogut compartir i conèixer més quina és la gent que integra el nostre grup Els Verds Primavera Europea. I voldria comentar-vos també una iniciativa que ha tingut lloc aquesta setmana i que és molt semblant a moltes de les que es fan en este Parlament. S'ha presentat una declaració signada per més de 400 eurodiputats, nosaltres també, òbviament, demanant-li a la Comissió Europea una estratègia europea per a tractar a les persones, per a ajudar a les persones i a les famílies de les persones afectades per l'autisme. Sí, perquè l'autisme cada volta s'estén més, els nous estudis, les noves investigacions diuen que pot ser el percentatge de la població afectada puga rondar el 2%, que és un percentatge molt alt, i no és igual per a una persona autista i la seva família viure en un entorn de desprotecció que viure en un lloc on els poders públics se preocupen i posen a la seva disposició elements d'integració social. La vida pot ser molt diferent. Com l'autisme, se presenten moltes declaracions semblants així en el Parlament. Són els lobbies. Ja sabeu que també hi ha lobbies bons, les persones afectades, les associacions, les que pressionen els parlamentaris perquè actuem com a element també de pressió a la nostra vegada de cara a la Comissió Europea. Són qüestions molt humanes, molt pròximes, que també se decideixen així. Jo vull que vosaltres sapigueu que la feina que se fa en el Parlament Europeu de vegades té un abast molt al costat de la nostra gent, perquè en el fons el que volem és treballar per les persones. Per això estem així en el Parlament i també, naturalment, i especialment per les persones que són més dependents i que tenen més dificultats d'integració. I això és la nostra feina, al costat de les persones, així, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament.